Bona tarda a tots i a totes. En els darrers dies i setmanes donem voltes i més voltes a quina serà la resposta dels demòcrates, de les institucions i del moviment popular a la sentència contra l'autodeterminació. I potser, mentre ho estem fent, no ens n'adonem que l'Estat i tot el seu aparell, els que controlen els tempos, els mitjans de comunicació, els partits, les presons i les porres, ja han començat a preparar el terreny perquè res sorprengui, per justificar-ho tot, per justificar l'injustificable. 23 de setembre, no oblidin aquesta data, el dia en què l'Estat espanyol va començar a fer pública la sentència. Abans de conèixer la sentència, si no hi ha violència, se la inventen. Abans de conèixer la sentència, si no hi ha proves, les manipulen. Abans de conèixer la sentència, si no hi ha culpables, els condemnen sense judici. Abans de conèixer la sentència, preparen el terreny i posen tota la carn a la graella. I per això no fos prou insuportable, hi ha qui es passa pel forro la presumpció d'innocència i es fa un totum revolutum, independentistes violents, i embolica que fa fort. Es dediquen a construir relats falsos i manipulats sobre Catalunya i amenaçar-nos penalment si ens atrevim a parlar. A parlar i debatre, senyors de Ciutadans i senyors del PSC. I no hi ha poli malo sense poli bueno. Senyor Iceta, n'és un expert, vostè. El PSC va de garant del diàleg, però també es suma les prohibicions sobre el debat parlamentari, es suma la vulneració de la presumpció d'innocència. Són els portaveus de la política amenaça. Això sí, li hem de reconèixer, senyor Iceta. Ho fa amb un to més amable, amb un to potser més constructiu. Ara bé, vostès busquen el mateix, blindar la unitat d'Espanya i blindar els privilegis dels de sempre. Es pot o no es pot parlar de tot, senyor Iceta? Podem parlar en aquesta cambra sobre el dret a l'autodeterminació? Vostès han entrat a registre que no podem. Deia que l'Estat prepara l'anunci de les sentències i ho fa amb repressió, amb 7 companyes tancades des de fa 3 dies en foscos calabossos, a mode d'operatiu polític amb intencionalitat preelectoral i presentència. Un avís a les mobilitzacions que vindran, a les mobilitzacions que han de venir. I així ens trobem que en lloc de parlar de la situació política i social general, estem parlant d'excepcionalitat política, de repressió, en definitiva, de retallades de llibertats i drets civils. Quina ironia que per l'acció que diuen que aquí només parlem del monotema, no puguem parlar honestament i en el fons de tot el que ens preocupa. I això és el que volem fer nosaltres amb les nostres propostes. Primer, els hi proposem un gran acord polític per l'autodeterminació, l'amnistia i els drets civils i polítics, que plegui a tothom, i quan dic tothom vull dir tothom, al voltant de grans consensos sobre l'exercici de l'autodeterminació, l'amnistia i els drets fonamentals. Perquè, efectivament, debatre sobre l'autodeterminació i la independència és una qüestió que interessa, que és la nostra obligació possibilitar que en puguem parlar i decidir entre totes. I què més proposem la CUP Crida Constituent? Un conjunt de propostes per un canvi radical de model. Un canvi radical en les polítiques públiques del govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Evidentment, 14 propostes de resolució no donen per parlar de tot, però sí que ens serveixen per traslladar al govern un missatge clar i que el vincularem a la pregunta que ahir el president Torra ens feia. Què ens separa exactament? O almenys, què ens ha separat fins ara exactament? Primer, urgent, clar, ens separa la seva política repressiva. Milers d'encausades sota el seu govern. No només reprimeix el govern i les institucions espanyoles, senyor Torra. Milers d'activistes han estat atonyinats i encausats per la seva policia. Els Mossos també es preparen per la sentència? Ahir mateix, a les portes del Parlament, identificaven a companyes de la plataforma contra el Llei Aragonès. Què passa, que no es pot protestar contra el seu govern? Què ens separa exactament, senyor Torra? Doncs la Llei Aragonès. Ens separa molt, moltíssim, anys llum de distància. Fem una esmena a la totalitat al model de país-negoci i això passa per uns serveis de titularitat i gestió i provisió 100% públics. Vostès diuen que és una llei antiflorentina, però saben perfectament que això és mentida. Nosaltres els hi proposem que facin una llei de blindatge del sector públic. Per cert, amb quines aliances pretenen aprovar aquesta llei? Amb PSC, Ciutadans o amb el PP? Bé, també ens separa moltíssim les seves polítiques territorials i mediambientals, l'obstinació del senyor Calvet per la C-32, l'obstinació també pels Jocs Olímpics. Vam acordar una consulta vinculant als veïns i veïnes del Pirineu. Posin data i pregunta. Ens separa la seva capacitat de blindatge dels privilegis d'uns pocs. Ens separa que nosaltres som anticapitalistes, però tranquils. Les propostes que els formulem avui són, com a molt, socialdemòcrates. I si no les voten, els seus motius tindran. En tot cas, aquí estem. I aquí ens trobaran llançant proposta rere proposta d'interès general, concretes i realitzables, proposant un canvi de model radical, com deia, per fer front a la desorientació sobre l'exercici del dret a l'autodeterminació,
Per fer front al creixement de les desigualtats, i acabo, president, un segon, i per fer front a la crisi climàtica i per garantir el dret a protesta, per tant, autodeterminació, amnistia, sobiranies, drets socials, civils i polítics, perquè no resoldrem el conflicte amb l'Estat sense accentuar la ruptura amb la classe política i econòmica hereva del franquisme. Esperem que és allò que ens separa i allò que ens uneix. Gràcies.